deixem llibres a altres biblioteques més petites, però també s'ha donat el cas a l'inrevés. Nosaltres hem arribat a demanar, el primer llibre que me'n recordo que vàrem demanar a una altra biblioteca va ser la Biblioteca dels Congrés de Washington. Vaig pensar, mai de la vida, quan els diguen la Biblioteca Municipal d'Eivissa, diran aquests microbis que són, mai de la vida, ens deixaran el llibre. I afortunadament m'ho varen deixar, encara no sé com, però m'ho varen deixar, el varen utilitzar i el varen tornar. Fa poc hem rebut uns llibres de la Universitat, de la Biblioteca de Navarra, per un usuari, que més els tenien ells perquè són llibres descatalogats. I d'una mica perquè veieu el servei que hi ha. També tenim un altre servei, que vosaltres segurament que ja sabeu, que és el de llibres recomanats. Cada principi de curs, els centres educatius us envien el llistat dels llibres recomanats per tal, i nosaltres comprem com a mínim 5 exemplars, al voltant de 5 exemplars, perquè els alumnes no tenen per comprar-los si no volen. De fet, la Biblioteca Municipal d'Eivissa, com el nom indica, és una biblioteca que pertany a l'Ajuntament i que el 100% del seu pressupost surt de les arques de l'Ajuntament. Això significa que dels impostos de tota la gent que viu a Vila se paga aquesta biblioteca. Tot i que la meitat dels nostres usuaris i la meitat dels nostres socis són de fora de Vila. En aquest aspecte tampoc en tenim mai cap problema. Quan entenem que els serveis a un lloc tan petit com Eivissa tenen un caràcter insular. Per tant, com ja he dit, vull dir que qualsevol usuari d'Eivissa i de Formentera pot venir i fer ús d'aquestos serveis. Altres activitats que tenim, tal dia com avui, són seccions o novetats. Tenim una setmana exposades les novetats que anem adquirint perquè la gent ho sàpiga. Llavors tenim una llista d'espera, com en l'hospital, i la gent que vol un llibre el anem anotant i el anem avisant que ha arribat el llibre. Això també passa en les llistes d'espera de recomanats. Llavors tenim les seccions, que són tal dia com avui, que anem recordant les efemèrides que hi ha. Aquí n'hi he apuntat algunes. Llavors, l'escriptor del mes. I com ja dic, enguany tots els escriptors han set poetes i han estat relacionats amb Emília Glover, relacionats com literàriament o personalment. En Juliol va ser en Salvador Espriu, però a més en Salvador Espriu va ser amic, va tenir relació personal i literària amb Emília Glover. En Martí Pol també. Es van conèixer l'any 55 a un festival de poesia, que era un festival de poesia en català durant la dictadura franquista, segurament perquè com que era un poble molt petitet, que Antoni Gros va passar de ser percebut de les autoritats que prohibien el català i es varen conèixer allí perquè el seu llibre, Sonets de l'Avançat, va treure el premi d'aquell festival. Bé-idò, perquè veieu una mica quins són els escriptors. De fet, el mes de novembre, l'escriptor Vicent, se'l coneix per en Pep Negre, segur que el coneix ell, és en Josep Planells, que és un poeta i Vicent i a la vegada s'hi durant molts anys capellà. I fa una idea una mica de veure les seccions que hi ha. Quan entrau, això és la secció de préstec, això és l'hemeroteca. L'hemeroteca és la zona de diaris i publicacions periòdiques. Aquí tenim els diaris locals, com és lògic. Evidentment ara tenim menys diaris segurament que fa uns anys, però tenim els diaris locals i tenim revistes, publicacions periòdiques de diverses temàtiques, eminentment en publicacions en català. Això és la rampa, que tots coneixeu. En aquesta rampa hi ha tot el que se diuen obres de referència, és a dir, enciclopèdies, diccionaris. Aquestes obres que ara en l'era d'internet, de Google, de Patata Brava i el Rincón del Vago ja quasi no se miren, però no coneixeu Patata Brava? És allà on els universitaris pengen tots els apunts. No sé si ho tindria que dir, però abans, quan no existia internet, que havíeu de buscar paraules en diccionaris i coses d'aquestes, aquí estan de tot tipus. Això és la zona de hemeroteca, com ja veus, les revistes que hi ha. També he de dir que la llengua vehicular habitual de la Biblioteca Municipal d'Eivissa al llarg d'aquests 25 anys ha estat la llengua pròpia, la llengua catalana, i és així com feien totes les publicacions, etc., tot i que reglament o algun tipus d'informació, si algú la demana en castellà, també la tenim. De fet, som l'única biblioteca municipal, l'única biblioteca de les Pitiuses que té un reglament de normes i de condicions d'ús de l'espai
aprovat per ple, per unanimitat, vull dir que quan una bibliotecària us diu no es pot beure Coca-Cola dins la biblioteca, això està avalat pel ple municipal. Crec que és de les poques vegades que s'han posat d'acord i ho han avalat, vull dir, està publicat en reglament, etc. Això és la sala que se li diu la sala d'adults, i això també, aquesta és la sala d'adults, sí, efectivament és la sala d'adults, ara, bueno, sí, això és la sala d'audiovisuals, és a dir, tenim una secció molt important de pel·lícules, de documentals, de cintes per aprendre idiomes, anglès, francès, italià, i pel·lícules tant d'infantil com d'adults. Tot això es pot treure en su carnet. Aquí en Pinotxo volia posar, perquè clar, vosaltres ja heu soprat aquesta etapa, però enguany moltes de les activitats infantils estan dedicades a en Pinotxo perquè fa 130 anys que es va editar per primera vegada. Primer es va editar per capítols, he de dir que la història d'en Collodi en un primer moment acabava malament, però com que s'editava per capítols a la premsa italiana, els lectors varen protestar d'una manera tan enèrgica que en Carlo Collodi, quan el va convertir en conte, li va canviar i la història té un final feliç gràcies a la influència i a la pressió dels lectors. Si no, tenia un final que ja us ho podeu imaginar. Això és la biblioteca. Clar, vosaltres no la coneixeu perquè totes coses són canals que segurament ni cabriu, però a baix de la biblioteca, a baix de la sala infantil, tenim una secció que ara volem reformar, que és la biblioteca, que és biblioteca per bebès, que tenen contes de plàstic, de cartró, contes que es poden agafar, mossegar i fer embaltassar per cel. I això són alguns dels textos i fotografies perquè ell, a part de magnífic escriptor, va estar a Eivissa, va fer guies turístiques documentades sobre Eivissa i Formentera, no guies tradicionals, va conèixer el Maria Guillem Gómez i clar, procurant posar fotografies de les que va realitzar ell o de les que surten en les seves publicacions. Veus? Això és la secció, quan vosaltres passeu per davant, corregent, entrant o sortint, atureu-vos perquè aquestes vitrines contenen les obres de l'escriptor del mes. I podeu agafar el punt de llibre, sempre fem un punt de llibre commemoratiu, amb el fulletó i la biografia de... Veus? Això és l'interior de les vitrines, amb obres, mecanoscrits i manuscrits de l'escriptor, en aquest cas de Baltasar Porcel. Que he de dir que va ser l'any que va morir, tenia previst venir el 30 de juny a la biblioteca per fer una conferència a través, gràcies a l'Institut Ramon Llull, que abans ha mencionat en Bernat, però es va tenir una recaiguda en la seva malaltia i va morir justament el mateix any que era l'escriptor del mes. Llavors l'any següent hi feien bromes a escriptors balears que deia que ningú volia ser perquè si es tornava a repetir, pobret, però no, afortunadament no va ser així, i altres escriptors del mes han vengut i d'escriptors de l'any han vengut a Eivissa, com per exemple una Carme Riera, que ara de Valora. Veus? Això paradeta és l'estant de l'Ajuntament d'Eivissa damunt Vara de Rei el dia de Sant Jordi, que se fan signatures de llibres, se fan activitats, presentacions de llibres, ambient d'estudi i d'excel·lència. Ara bé, també entenem que no és el concepte de magatzem de llibres que hi havia abans, que només hi anaven els 4 il·lustrats, els 4 erudits, sinó que es tracta d'un espai que s'ha d'atracar. I com ho aconseguim, o intentem aconseguir, a través d'una sèrie d'activitats que abarquen tots els públics, des de biblioteca, és a dir, bebès de 18 mesos, tard en el conte, perquè els nens petits s'aficionin, novetats pels adults que poden demanar els llibres que volen, si hi ha un llibre que no teniu històric és l'arxiu. I efectivament el servei municipal és Arxiu Històric d'Eivissa, que tot i ser de titularitat municipal, és l'arxiu històric d'Eivissa i Formentera, perquè custodia tota la documentació històrica des del segle XIII, és a dir, des de la conquesta catalana fins avui, tant d'Eivissa com de Formentera, perquè l'Ajuntament d'Eivissa és l'hereva documental del que era, quan abans hi havia només un municipi per Eivissa i Formentera, i que es deia Universitat d'Eivissa i Formentera perquè era sordre comú a totes les terres de l'antiga corona catalana del Mas. És a dir, abans no hi havia ajuntaments, perquè m'enteneu, hi havia el que es deia universitat, que no és universitat com ho entenem ara, L'universitat volia dir el govern de tots, el govern universal. I tota aquesta documentació que arranca l'any
1535, data de la conquesta. Els primers documents són com se reparteix Xile després de la conquesta catalana fins al dia d'avui. És a dir, qualsevol historiador, per reconstruir la història d'Eivissa o Formentera, ha de venir a l'arxiu històric d'Eivissa, a més de consultar les publicacions ja fetes. Per tant, tenim aquesta documentació, 8 segles de documentació, les i de documentació. Tenim una altra secció molt important que és hemeroteca, que són diaris antics, i la tenim gràcies a un senyor que es diu Bartomeu de Rosselló, que segur que us sona, que és un senyor que va ser batlle, va ser diputat a les Corts Espanyoles, va ser fill il·lustre. Llavors, el que va fer? Ell va impulsar molts dels diaris que es publicaven fa 100 anys. De fet, va ser un dels impulsors del diari d'Eivissa, que encara continua. I don Bartomeu de Rosselló estava subscrit a tots els diaris, que n'hi havia molt més abans que ara, n'hi havia com a 10 a la vegada, la dia, no? I a vegades desapareixien perquè feien una editorial tan forta, tan bèstia, que se la tancaven. Llavors, què passa? Tornaven a sortir amb un altre nom, però la mateixa redacció, el mateix director i tot. Bé, en Bartomeu de Rosselló estava subscrit a tots els diaris, els enquadernava i l'any 34 els va donar a l'Ajuntament d'Eivissa. Ajuntament també ho he de dir, i sé que ho dic en mal lloc, que es va donar a la institució que hi havia, perquè en el moment que es va donar, l'Institut Santa Maria estava dins l'Ajuntament d'Eivissa. I ell va dir, ja els diaris. Per tant, no se sap molt bé si els va donar a l'Institut o els va donar a l'Ajuntament. La qüestió és que estan a l'Ajuntament. Per tant, l'arxiu d'imatge hi són. També va ser el primer arxiu que es va crear, que també compleix un any. Si la biblioteca compleix un any 25 anys, s'ha de l'arxiu històric, les instal·lacions que compleixen 25 també. L'arxiu d'imatge hi són fotografies, documentals, etc. antics i moderns d'Eivissa. Tenim fotografies des dels finals del 19 fins a l'actualitat. Moltes fotografies de reportatges que fan sobre Eivissa o de documentals a IB3 o a altres televisions sobre Eivissa i Formentera parteixen de fotografies nostres. De fet, una pàgina de Facebook que és molt popular, que és Eivissa Antiga, crec que es diu, bona part d'aquelles fotografies, n'hi ha moltes de particulars, però bona part són de l'arxiu històric d'Eivissa. Aquesta és una altra secció, i l'altra secció és de biblioteca. La biblioteca n'hi havia una altra, que després és coneguda, perquè és una biblioteca especialitzada. És a dir, aquesta biblioteca procurant tenir tot allò, és a dir, com que no podem tornar a tenir una can ventosa d'Alt Vila, ni per pressupost, ni perquè no és lògic, perquè des d'Alt Vila és un públic molt determinat, però tenim procurant tenir publicacions dels territoris de llengua catalana. És a dir, tenim des de primeres edicions firmades d'escriptors com en Joan Fuster, com Maria Antònia Salvà, en Joan Teixidor, que en parlàvem ara, evidentment, Maria Villan Gómez, Martí Pol, Salvador Espriu, evidentment també hi són. I de fet el que tenim són aquelles biblioteques particulars d'il·lustres i vicents que ens han donat. Tenim la biblioteca particular de Maria Villan Gómez, tenim la biblioteca particular que ens han donat i que encara no hem presentat, d'un mestre, mestre Albert Nieto, que crec que també va donar classe a l'Institut de Santa Maria, un mestre que va ser represaliat durant molts anys. A principi de segle, cada vegada que hi havia un canvi de govern se'l cessava, llavors tornava una altra vegada i tornava a posar, però no li van fer la vida impossible. De fet, al principi de la guerra van anar a casa seva, els rebels, com que ell era un mestre d'idees progressistes, republicà, li varen tombar, li varen desfer la biblioteca, li varen cremar part de la seva biblioteca i aquesta part que no li varen cremar ni va desaparèixer, la tenim ara mateix a l'altre canvi clínic. És a dir, la seva neta més petita, m'ho la va donar. De fet, tenim fins i tot la màquina d'escriure, ara vam tenir tots ordinadors i tablets i iPods i iPhones. Tenim una màquina d'escriure així, que havies d'apretar les lletres, vull dir que us recomano una visita perquè ho veig. D'una manera molt ràpida, una mica el que tenim aquí. Documents importants de l'arxiu històric, n'hi ha molts, des del títol de Ciutat d'Eivissa, en el llibre de la cadena, que se li deia així perquè els llibres medievals, els que tenien gran valor, en tenien tots perquè estaven manuscrits, i si es perdia un llibre no es com ara. El llibre de la cadena és un llibre de privilegis on s'anaven copiant tots els documents importants que arribaven a Eivissa.
d'aquestes cartes en el Ramon Montaner, els privilegis de la ciutat d'Eivissa, com se dotava la parròquia de Santa